Benvinguts, com us ha dit el celebrant a la missa conventual. 125 anys no se celebren cada dia i és bonic tenir-vos aquí a Montserrat, un lloc també de peregrinatge, també que passa el camí de Sant Jaume, y per tant el apóstol Santiago también es bienvenido en esta casa, y muchos peregrinos pasan yendo justamente para Santiago, y siempre decimos que si passen per Barcelona que passen per la vostra casa. Estava previst que us rebés el pare abat, però hi ha el pare prior en el seu lloc, en el qual us donarà la benvinguda i després podem acabar d'escoltar a la coral. Gràcies. Benvinguts i per molts anys. Felicitats de part de tota la comunitat. Precisament el pare abat està venint de les vostres terres, perquè ha estat a Portugal, prop d'Oporto, en un monestir que hi ha a prop d'Oporto que es diu Singeberga i que tenien reunió d'abats visitadors. Per als monjos sempre és un motiu de joia i un motiu d'alegria rebre els pelegrins aquí a Montserrat, i a més és un motiu de responsabilitat perquè ens recorda la nostra feina i el nostre compromís de portar-vos al cor i de pregar per tots vosaltres quan marxeu i quan us en torneu a casa vostra, mantenir la vostra presència aquí a Montserrat. Pero además es un motivo de alegría especial para los monjes de Montserrat recibir y felicitaros al Centro Galego de Barcelona y a la Federación de Entidades Culturales Galegas de Cataluña por la vinculación de Montserrat con Galicia. Cuando se entra en Galicia por el Cebreiro, después de aquella bajada impresionante, se encuentra un monasterio benedictino, San Julián de Samos, al cual nos unen lazos de fraternidad. Y después, cuando uno llega a Santiago, encuentra el monasterio de San Payo ante altares, detrás de la catedral, donde las monjas benedictinas también tienen una vinculación muy especial. Y al lado de la catedral, hoy que es la fiesta de San Martín, pues está San Martín Pinario, que es un antiguo monasterio benedictino. Por lo tanto, y si llegamos incluso hasta el océano, hay un monasterio de monjas benedictinas en la ría de Vigo, Trasmañó, con el cual también tenemos una vinculación muy especial. Por lo tanto, y naturalmente, como ha dicho ahora el padre rector del santuario, todos los peregrinos del camino que pasan por aquí. Vosotros que lleváis vuestra tierra en el corazón, aunque hace ya 125 años que el Centro Galego está en Barcelona, nos hacéis recordar o nos hacéis que tengamos presente una realidad muy importante, y es que todos somos peregrinos hacia nuestra verdadera patria, hasta nuestra verdadera tierra, que es el cielo. Todos esperamos llegar algún día a esa morada, a ese lugar donde esperamos vivir por toda la eternidad con Dios, con los santos, con la Virgen, con el apóstol y con todos nuestros seres queridos. I una paraula, potser si voleu que us pugui servir per quan torneu a casa, l'apòstol. És molt bonic això, que els gallecs, no? Quan dius l'apòstol no s'hi ha de posar cap nom a darrere, no? I això que n'hi havia 12 d'apòstols, no? I algun més important fins i tot, però quan dius l'apòstol tothom sap qui és l'apòstol, no? Per tant, això és molt bonic perquè ens recorda que els cristians també som apòstols els uns dels altres i també som apòstols per a tota la humanitat. Apòstol vol dir enviat, vol dir missatger, i la cosa més important de l'apòstol és qui l'envia i quin és el missatge que ha de portar. L'apòstol cristià és enviat de Déu, és enviat de Jesucrist i porta una bona notícia, que és que Jesucrist ha mort i ha ressuscitat per tots nosaltres i que el destí últim de la humanitat també és aquest, la vida eterna, la joia, la llum, l'amor,
la fidelitat. Per molts anys, doncs, felicidades als del Centro Galego de Barcelona per aquests 125 anys i que pugueu continuar per molts i molts i molts anys més i que ens puguem continuar trobant aquí per celebrar-ho. Gràcies per la vostra visita i compteu amb la nostra pregària, compteu amb la nostra amistat i que puguem reforçar també aquests llaços per molts anys. Doncs la coral que tots coneixeu, l'Onxa de Terra, ara acabarà amb el cant, un dels cants més antics. Hi ha l'Ave Maria, que és un cant evangèlic, evidentment, hi ha la Salve, que és molt conegut, però també hi ha un altre himne molt bonic, que també és dels pelegrins, que és l'Ave Maris Stella, que tants sants han glosat i que segur que tants músics han posat bellesa i tants cantors l'han expressat. És el cant dels pelegrins que mirant anant cap a Composteles, el camp de les estrelles, hi ha una que brilla molt més, que és l'estel de l'alba, que és la Mare de Jesús. És aquella que ens porta, evidentment, la vida que l'apòstol ens anuncia. Quan vaig anar a fer el camí de Santiago, em va sorprendre molt entrar per la Porta Santa i a la dreta trobar la imatge de la Mare de Montserrat. I ara és una mena de semblant. Segur que molts que entrin aquí i vegin la imatge de Sant Jaume també es trobaran amb la mateixa sensació. Doncs amb aquest cant de l'Ave Maris Stella i abans després de les danses a fora a les places més folclòriques, doncs ens acomiadem a la Mare de Déu. I després, abans de les danses folclòriques, una cosa que no pot faltar. Si a Catalunya és la tenora, a Galícia no cal dir què és. Ho la sentireu perfectament. Doncs endavant i deixem-nos portar en la música per la pregària a la Mare de Déu.